Bon dia, senyora Albiach. L'alcaldessa de Colau va dir que no es podia tractar igual la pandèmia a Barcelona que als pobles més petits. Jo li vull girar el focus de la qüestió en forma de pregunta. En molts municipis petits que tenen 2, 3, 4 restaurants o tenen cases rurals i, per exemple, no tenen botigues, el veïnat i també els alcaldes, les administracions, s'han queixat que el confinament comarcal, perimetral municipal, els afecta molt. Creu que hi ha hagut una gestió massa barcelonocèntrica o massa urbanocèntrica de la pandèmia? Absolutament. De fet, ahir teníem diputació permanent, estàvem totes al ple, va comparèixer el conseller Samper d'Interior, també ho va fer la consellera de Salut, i als dos els vaig traslladar el mateix missatge. No es poden prendre només les decisions amb una visió metropolitana. És a dir, és molt diferent, per exemple, la densitat de població que n'hi ha al Ripollès, que em sembla que són 25 persones per quilòmetre quadrat, a les del Barcelonès, que crec que són 15.000, estic dient les xifres globals, però crec que per ahí va la cosa, 15.000 persones per quilòmetre quadrat. Òbviament, quan tu prens unes decisions, i jo li deia, això sembla com regla i cartabón, com esquadra i cartabón, tu no estàs pensant en les particularitats ni en les necessitats que té la gent concreta. I els veïns i les veïnes dels pobles més petits haver d'estar justificant-se cada vegada per anar a comprar aliments, per anar a comprar, m'invento, tinta de la impressora, per anar a comprar una samarreta o unes botes d'aigua perquè ve el temporal. Per tant, no és de sentit que apliquem les mateixes mesures en uns llocs i en altres. I, de fet, va haver un manifest d'una seixantena d'alcaldes, alcaldesses, presidents comarcals, fins i tot la síndica de l'Aran, que anava una mica en aquest sentit. I, a més, també el president del Consell Comarcal del Ripollès, quan havien de prendre aquestes decisions tan dures, crec que va ser el 22 de desembre, que els van tancar quan la resta no ho estaven, va demanar poder participar a les reunions del Procicat per aportar aquesta visió municipalista específica. I encara està esperant l'home la resposta. No? Per tant, jo ahir els insistia molt, la cogovernança és important, nosaltres a nivell català l'hem demanat molt amb el govern central, però també és important que aquesta cogovernança es faci pensant des del govern de la Generalitat amb les comarques i amb els municipis, de totes les característiques, perquè la realitat de Catalunya és molt, molt variada. En el cas de les comarques gironines, les conseqüències econòmiques de la pandèmia s'han acarnissat, sobretot amb el sector serveis i el sector turisme. De fet, no és nou, ja venim de la crisi del 2008. Si fem una comparació, les comarques més turístiques i més centrades en el sector servei, estic parlant dels Empordans i de la Selva, amb el 20% del PIB en turisme, doncs han perdut poder adquisitiu, no es van recuperar ja de la crisi del 2008. En canvi, les comarques més industrials, com pot ser el Ripollès, com pot ser la Garrotxa, sí que es van recuperar millor. En aquest sentit, l'evolució econòmica ha de ser centrar-se més en el sector indústria i no tant en el sector serveis i el sector turístic? A veure, vaig estar, a més farà 2 o 3 mesos, ara no recordo bé exactament quan va ser, vaig estar reunida precisament amb gent afectada pel turisme, amb els sindicats, parlant d'aquesta crisi. I ells m'estaven explicant que hi havia persones que directament anaven abocades a la pobresa. És a dir, abans doncs, podien anar pagant el seu lloguer, podien anar comprant els seus aliments, però que ja n'hi havia persones que directament estaven anant a menjadors socials. I eren persones doncs, que vivien en una situació precària, però que tenien el seu sostre i tenien els seus ingressos, que no eren massa, però que, bueno, però que ara ho havien perdut tot. Absolutament tot, i sobretot en una situació desesperada i sense saber això quan es podrà recuperar, perquè veiem que el virus va fent pics i baixs, però que tot i així doncs la gent continua tenint por. I per tant, què és el que nosaltres veiem? Doncs que hem de caminar per un costat cap a un altre model de turisme, específicament també com cap a on tu comentaves, un turisme que siga sostenible, sobretot també un turisme de proximitat, i sobretot tampoc fomentem més, sisplau, aquest turisme low cost, que hem vist que és molt devastador per territori, però que tampoc ens aporta grans ingressos. I sobretot que necessitem també doncs, diversificar i equilibrar. No? Sempre diem que el model industrial català o el sistema econòmic, el model productiu de Catalunya, no està suficientment diversificat. Està diversificat, el problema és que no està equilibrat i sobretot per territoris, com ara comentava el company. Per tant, caminem cap a un altre model de turisme,
i sobretot potenciem la indústria i potenciem la recerca. No? Jo crec que aquí, i sobretot el tema de les energies renovables, també ens oferirà. Nosaltres, per exemple, una de les propostes que portem i que més m'agrada és una llei de barris verds. En el seu moment, primer tripartit, president Maragall va fer una llei de barris per millorar les condicions d'habitabilitat d'alguns barris que encara eren molt precàries. Què veiem? Doncs que ara s'ha de tornar a posar a punt els nostres barris, principalment alguns que estan especialment colpejats. Què s'ha de fer amb aquests barris? Doncs, per un costat, rehabilitar habitatges. I això són llocs de treball. Vam veure que durant la bombolla immobiliària, el PIB, el que representava la construcció en el PIB, era un 16%. Això és una barbaritat. Però és que ara estem en un 6%. Com equilibrem això? Rehabilitació d'habitatges. Què més necessiten alguns barris? Doncs algunes inversions, com per exemple biblioteques, com per exemple poliesportius. També tirar endavant que les cobertes urbanes també posem aquí plaques solars. Això també són llocs de feina. Per tant, n'hi ha oportunitats per generar llocs d'ocupació digna i de qualitat. I sobretot, també estem en percentatges molt baixos pel que fa a nombre de professorat, que sabem que sempre en manquen, a nombre de personal sanitari, que sempre en manquen, treballadors i treballadores de les residències, que és un altre dels grans temes que hem vist, no? Que perdem aigües per tot arreu durant aquesta crisi. Això són llocs de feina de qualitat. Per tant, no sigam o no tinguem una concepció antiga del que hauria de ser l'economia del país, sinó que pensem que necessitem equilibrar-la i que n'hi ha diverses fonts que generen ocupació de qualitat estable i que a més van cap a aquesta transició verda. Recentment s'ha aprovat el Pla Director Urbanístic de la Costa Brava, que els grups ecologistes consideren que és un pas endavant, però també creuen que ha quedat curt. De fet, SOS Costa Brava alerta que encara hi ha 100 urbanitzacions que es poden construir. En aquest sentit, i el vostre grup ho ha treballat amb el diputat Cid sobretot, és partidari en Comú Podem, per exemple, d'anar més enllà d'aquest pla director urbanístic i assumir desclassificacions massives i compra de sòl? Doncs com molt bé dius, i a més nosaltres compartim i treballem molt de la mà de SOS Costa Brava i compartim aquest posicionament. El pla director urbanístic de sòls no classificables era necessari, però arriba tard i es queda curt. I de fet tenia més de 100 projectes que nosaltres considerem doncs, que no haurien de tirar endavant, bàsicament perquè si la riquesa de la Costa Brava és el seu ecosistema, és que tu vas i tens boscos i tens platja protegida, el que no podem fer és acabar amb la Costa Brava com la coneixem ara, perquè aleshores ja no tindrem motiu d'anar-hi. Per tant, necessitem protegir-la. N'hi ha alguns projectes, per exemple, a Palamós, a Begur, s'han d'aturar, no haurien de tirar endavant i sabem que no estan recollits en aquest pla director. Per tant, insisteixo, arriba tard, es queda curt i hem de ser ambiciosos i anar més enllà. I sobretot també anar de la mà de la gent del territori, que està veient com cada vegada doncs està més devastat i sobretot no tornem a models antics que sabem que no han funcionat. Ho hem vist, hem tingut un model especulatiu que anava a carregar-se la costa. I això finalment el que fa és un turisme de low cost, massificat, i que finalment tampoc tens un espai natural del qual gaudir. Per tant, tenim un terç a Catalunya d'espai protegit. Gaudim-lo, protegim-lo i donem-li a més a la gent que viu allí les possibilitats de compartir aquest medi natural preciós, però sense devastar-lo.